Som la Grada Street Band, una base d'aquí a la Garrotxa, de ska, reggae, rock i el que sapiguem fer, bàsicament. I bueno, ara l'inici de la banda ara fa uns 5 anys més o menys. La història de la Grada Street Band és curiosa perquè venim de l'associació La Grada d'Olot, que quan es va fer uns quants hi érem i havíem tocat amb altres bandes i ens van dir feu alguna cosa, que fareu un sopar, toqueu, no sé quantos. I vam fer una mica de concertillo allò ensejant el dia abans, que va ser la tònica dels primers anys de la Grada Street Band, d'ensejar el dia abans d'un concert que teníem. Bueno, per sort o per mala sort vam caure en gràcia a gent i tota aquesta broma al principi va anar quallant. I de passar a ser 4 músics, ara som 10, de passar a tocar cançons molt bàsiques, doncs ara hi ha coses més elaborades i tenim part de la banda que és de fora de la Garrotxa, anem a tocar, si podem, a fora de la Garrotxa també, vull dir, jo crec que ha arribat al punt que la Grada Street Band s'ha consolidat com... Hi ha de tot. Vam començar, com deia, amb temes d'Olot, que era la gràcia, versionar els temes d'Olot i modernitzar-los, amb estils de rock, amb ska, amb reggae, i tot va anar evolucionant, igual que ha evolucionat la banda. Llavors, a mesura que han anat entrant diferents components, que han entrat una trompeta, un saxo, hem anat canviant la formació fins que ha quedat consolidada. Llavors, des de fa poc, fa uns 2 anys, vam treure un disco, que allà hi ha les cançons d'Olot, i arrel d'allò vam anar fent concerts i vam pensar que podíem fer altres cançons ja nostres. Sempre dins de la memòria i acompanyarem el nostre club. Animem fins a la victòria quan anem al camp. Cançons d'Olot són cançons populars d'un lloc, diguéssim, històricament. Tampoc fa tant de temps, però potser això t'ho explicarà millor en Ferran. Les típiques cançons que els nostres avis cantaven a les tavernes. Com quina? Un trosset, va. El nardo, per exemple, no el toquem, però toquem el Reputi Cànticos. Exacte. Els Tres xicots, és una cançó, sí. Bueno, són cançons populars, a més de olotines, també en toquem de Catalunya, populars de Catalunya. Toquem la de Sant Ferriol, que és coneguda per tots els nens, es fan grans i encara la canten. Ha estat això, arrel del disc, doncs, en aquests 2 anys hem anat fent cançons nostres i s'han anat consolidant el nostre setlist dels concerts. Els objectius ens els marquem nosaltres, o sigui, no treballem sota cap pressió que no sigui les nostres ganes i els nostres objectius. No treballem ni per ningú, ni ningú ens porta, ni... A part que som 10 i coordinar 10 persones i que si tinguéssim la sort que algú ens pogués agafar i doncs, com fem 10 bolos, sempre 10 persones, és molt difícil coordinar això. I què venia això? Ah, sí. Sí que ens marquem objectius perquè ens agrada treballar, perquè ens ho passem bé fent el que fem. Tenim en ment doncs, gravar un segon disc diferent del que havíem fet que s'havia sentit el primer disc. Volem fer un disc ja amb temes nostres i això, doncs, empaquetar una mica la nova manera de sonar de la Grada Street Band, demostrar l'evolució, que estem molt contents del primer disc, l'evolució que hi ha hagut musicalment i com a grup i com a concepte des d'allà fins a dia d'avui. Bueno, jo crec que sense ser grans músics, la majoria del grup, hi ha 2 o 3 que sí que són grans músics, que tenim la sort de tenir-los, tots hem anat, escoltem tota la música que podem perquè ens agrada la música, i jo crec que influències molt directes doncs no en tenim, perquè tenim temes que recorden moltíssim temes d'escatalà, que també fem alguna versió, un ska més classicot. Tenim temes de distorsió, vull dir que recorden coses més rockeres,
Jo crec que depèn, els divendres assagem. Depèn de com arribi la banda allà, doncs sortiran una cosa, sortiran una altra, saps què vull dir? No, i és el que ens surti i el que ens vingui de gust fer. I a partir d'aquí, si agrada, agrada, i si no, que ens agrada a nosaltres, doncs i en Pito també. No, bueno, realment Olot sempre ha estat un lloc tradicionalment de molts músics i de molta música. No sé si serà perquè... I de molts estils. Sí, molts estils i tocaven molts pals i a més durant una època n'hi han hagut molts. Vull dir, no és que n'hi hagués un o dos, sinó que n'hi havia 10 de cop. A més el jovent quan començava, nosaltres som d'una fornada que vam començar joves a fer música i és que abans també es tocava a tot arreu. Aquí a Olot hi havia molts llocs per tocar. Sembla que s'ha anat obrint Olot, s'ha anat obrint el món i la gent ha anat, s'ha anat també obrint d'aquesta manera. Llavors els grups, músics d'aquí han marxat a fora a tocar i en comptes de quedar-se aquí i fer unes bandes s'han especialitzat més i han anat a fer calés amb una altra banda en comptes de passar-s'ho bé aquí. Però és això, històricament n'hi ha hagut molts, a més nosaltres ens recolzem molt amb aquestes bandes. Vam començar, fem una versió d'un grup ja mític d'Olot que és Xocopà, que ja fa molts anys, ja no toquen, però volíem recuperar una mica aquella essència de Xocopà. Sé que no es pot ser igual perquè aquells són únics i a més la conya garrotxina que tenien ja ens agradaria però no la podem tenir, no arribem a abarcar-la. Però bueno, la idea és una mica aquesta i també, i de grups actuals doncs n'hi ha molts, no? Com el referent ara actualment a nivell de que surti fora i de repercussió és Teràpia de Xoc, potser. Teràpia de Xoc ha estat un grup que són joves i han pujat com l'escuma. Potser ara no se senten tant, però segurament estan allà dalt i van fent bolos. Però, vull dir, no sé, també hi ha molts músics de la Garrotxa que van marxant, hi ha Peyron, ja no sé què... Senyora, Pol... Clar, d'haver-hi n'hi ha molts. Jo penso que si Olot se sabés vendre com a lloc d'on surten molt bones bandes, podríem ser un referent català sense problema de la bona música. Sí, trobo que Osona, per exemple, juga molt bé aquest paper. Osona, no a nivell de l'Ajuntament, sinó a nivell de la gent, allà munten col·lectius musicals, hi ha el Famèlic, hi ha molts grups que tots els grups s'ajunten en una associació i d'allà van sortint, no? Com seria la Iaia, que són d'allà de Vic, o de Roda de Ter, aquests que han els Roques Grasses, o Furguson, que van molt més enllà, per exemple, que s'han anat als Estats Units, tots aquests surten de col·lectius musicals, cosa que falta aquí a Olot. Potser hauríem de fer un pensament i que en Pitu liderés un col·lectiu musical. No sé, em sembla... és oportunista, no sé, seria correcte. Ara tot està canviant un altre cop, penso, o que hi hagi el xic de canvi. Jo penso que les festes de poble abans eren portar una orquestra, la banda del poble o la banda d'Olot, no? Tenies la banda del poble i l'orquestra. Hi va haver-hi un canvi de xic que va entrar a la part del disjockey, no? I bueno, doncs, hi ha entrat. Ara, doncs, fa de 6 anys, 7 anys, ja hi juga molt la part del disjockey. Bueno, una companyia posant música. I després aquí s'ha aconseguit fer això, aquest dia especial per grups, no? I és guai que avui tingui una bona tirada, que vingui gent a reivindicar o dir, hòstia, a les festes de pobles també abans hi havia grups i músics en directe tocant, no? I tens aquest dia que fas això i l'endemà o un altre dia que tens un disjockey. Que és d'agrair que hi hagi gent valenta. Exacte, és d'agrair que la gent es tiri a la piscina d'aquesta manera, que aposti pels grups d'aquí, de comarca, i que endavant, que hòstia, em sembla molt bé que la gent ha de venir, que això ha de sortir bé perquè l'any que ve es torni a fer més gran encara. Jo soc en Martí i soc una mica el que canta a la grada de Street Band. Jo soc en Pau i canto a vegades quan em deixen, però toco la guitarra. Jo soc en Ferran, soc el trombonista i no canto mai. Jo soc l'Eduard i soc el bateria de la grada i poso el ritme. Jo soc l'Andreu, toco la trompeta i no soc de la Garrotxa. Està aprenent coses. Com és? Jo soc en Joan, el baixista, i canto una miqueta.
Jo sóc en Jordi i sóc el saxofonista. Molt bé, fantàstic. I llavors, clar, falten 3 components encara. Que serien... Falten... Que algú li digui. Que algú li digui, Pitu. Te falta conèixer... Doncs falta la guitarra, que és en Miquel, com és Simón, que ara s'ha anat a canviar. Llavors hi ha l'Anna, que és la veu femenina de la banda, i hi ha en Marc Muntanya, que és l'acordionista i que ha anat a tancar les cabres, com sabeu.